Fernando Alsamora, president de Sa Nostra, bon vespre. Bon vespre. Jo deia ara que les illes se continuen o se parlen en aquests moments 160 llengües. A Sa Nostra, tot i aquesta integració, se continua parlant en català, no? Sí, bàsicament. sempre. A veure, com definiria el seu estat després que aquesta integració, aquesta fusió freda de Sa Nostra i el naixement d'aquest nou banc, Mare Nostrum, però fusió en Caja Granada, Caja Múrcia i Caixa Penedès, sigui pràcticament una realitat? Com està? Com definiria el seu estat? Sí, pues jo crec que és un estat positiu en el sentit de que som optimistes, crec que hem fet una bona feina i per tant tinc un nivell de satisfacció d'haver arribat a un port que jo crec que és molt positiu per Sa Nostra. Per tant, personalment, jo me sento molt orgullós, molt content d'haver aconseguit aquesta fita, que és una fita que marca un futur decisiu per Sa Nostra. Per tant, satisfet. Parlarem del futur, però també voldria recordar una mica el passat, és a dir, el moment en què també el Banc d'Espanya va dir que volia caixes fortes i, per tant, això passava per fusionar-se, per integrar-se de diferents maneres entre elles. S'han passat per moltes etapes diferents, s'han hagut de superar moltes proves, tant externes com internes. Què ha estat allò que per vostè veia com a més difícil de superar? Primer triar company de ball, no? Però des d'allà fins ara... És un canvi de mentalitat que ha vingut imposat no només per Banc d'Espanya, sinó per la realitat econòmica que viu el nostre país i en general tot el món. Aleshores, aquest canvi s'havia de fer i ha estat tutelat, com vostè molt bé diu, per Banc d'Espanya, amb aquest desig d'una reconversió del sector de caixes, majoritàriament, a part de que també hi pogués haver altres institucions financeres. Aleshores, el més difícil, evidentment, és trobar les entitats que casin de manera més idònia en el que tu tens com a desig. Nosaltres, a final de l'any passat, ja vàrem establir, a través del Consell d'Administració, una sèrie de criteris, que eren els criteris que nosaltres volíem a Sa Nostra i que volíem, exigíem als companys possibles que tinguéssim un nivell de coincidència el més semblant possible, el més coincident possible. Aleshores, tota aquesta cerca d'altres entitats financeres, d'altres caixes, que tinguessin els nostres plantejaments, va ser treballós. Però després també, una vegada ja trobats els companys que havien de fer aquest barco, després ve la discussió interna, que és lògica i natural que cadascú volen defensar als màxims les postures que nosaltres volem defensar i que volem imposar. Aleshores, aquest ha estat per jo els moments més difícils, en què hem hagut de treure més la batalla. Un d'aquests punts era la participació de Sa Nostra dins aquest grup, el 14%. Nosaltres consideram des del principi que Sa Nostra hauria de tenir un marge de participació superior a aquest 14%, però en els moments en què ens trobam a l'economia balear ens ha agafat un poquet en el peu canviat. Aquest 14 és la caixa que té menys participació, però d'aquí a 5 anys això pot variar, no? Això és el que li comentava. Nosaltres vàrem batallar a fondo perquè aquest 14%, aquests percentatges que s'han atribuït ara, se poguessin reconsiderar d'aquí 5 anys. I això, el nostre CIP, és l'únic que dins Espanya ho té, precisament perquè Sa Nostra va, diguéssim, fer moltíssima força per tenir aquesta oportunitat de millora. Clar, me deia, hem arribat fins a un 14% perquè la realitat econòmica a les illes és la que és, però home, la realitat econòmica de la resta de comunitats autònomes a les quals pertanyen les altres caixes també és la realitat d'una crisi econòmica, no? Per què aquí les coses estan pitjor? Sí, perquè hi va haver una sèrie de coincidències que no són les mateixes a altres caixes. Aquí nosaltres vam tenir unes intervencions en el Banc d'Espanya, vam tenir una morositat més alta en aquests moments que a la resta de caixes, i això és degut a que el cicle econòmic de les Balears no coincideix amb el cicle econòmic d'Espanya. Pensi
que nosaltres depenim molt més d'Alemanya, depenim molt més dels països estrangers, molt més que Granada o que Múrcia. Aleshores, nosaltres vàrem començar antes la crisi, ens va agafar en pitjor moment i ara nosaltres estem convençuts que nosaltres ens sortirem antes que ells. Aleshores pensàvem, i vàrem defensar i vàrem convèncer els nostres companys que havíem de revisar aquest aspecte. Per això confiem que d'aquí 5 anys la nostra pugui millorar aquesta participació en detriment d'alguna proporció que tenen les altres 3 caixes, no? Perquè entre tots hem de sumar 100% de participació. Si aquí se guanya, hi haurà algú que haurà de baixar, no? Evidentment, però bueno, nosaltres estem convençuts particularment que serem els capaços de fer-ho, no vol dir que sense feina i sense esforç. Això, per suposat. El dia que l'Assemblea General, la d'aquí i la de la resta de caixes que formen part d'aquesta integració, aprovaren pràcticament per unanimitat o per majories molt àmplies la integració, és a dir, aquest acord, vostè va agrair el suport a la CAEP, la Cambra de Comerç, la PIME i el govern per com havien respectat i havien donat suport a tot aquest procés que vivia la nostra. No tothom ha parlat bé del govern. Unió Mallorquina, per exemple, tant en el Parlament com en diferents llocs, ha retret el govern haver permès al govern d'Espanya assumir el Banc d'Espanya, vull dir, assumir competències que hauria d'haver defensat amb més força i sobretot aquest perill que s'expressa des d'alguns sectors de la deslocalització de la nostra. És a dir, vostès alaben el govern però hi ha qui el renya. Bueno, en aquest món sempre hi ha d'haver postures diferents, totes elles molt respectables i totes elles en la seva part de possible raó. Però, bueno, nosaltres estem convençuts que aquest procés és el que toca fer. Pensin que el canvi que se produeix en aquests anys en el món financer és un canvi absolutament transcendental. Tenim unes normes internacionals que se dicten a Basilea que faran uns requeriments pràcticament el doble de capital i el doble de ràtios de liquiditat, etc. I això tot sols difícilment se pot arribar. Aleshores, aquesta situació mundial, aquesta situació l'han de fer front a base d'integracions i a base d'ajudar-nos uns als altres. Per una altra banda, aquest temor que existeix, i efectivament està en el carrer, que ens desintegrarem, en el sentit que ens deslocalitzarem, la paraula adequada, doncs això jo penso que no és així. Nosaltres continuem siguent la nostra, amb totes les responsabilitats que nosaltres tenim dins el nostre mercat de Balears, defensant la nostra, volent-ho fer així, i a més els hem de dir que els socis que han trobat opinen exactament igual. O sigui, Múrcia vol continuar estiguent i treballant per Múrcia i no vol venir a Balears, ni nosaltres volem anar a Múrcia. Per tant, amb això crec que continuarem igual. Hi ha alguna cosa que li fa por, però, d'això? D'aquest fet de mantenir la identitat, la marca? No, en aquest sentit por, no. Ara, sempre quan comences una cosa nova, doncs sempre té una certa incògnites i unes certes incerteses. Però amb això i en tot el que començam, tota la vida, sempre un incert, no? Però jo penso que ho tenim bastant ben madur. Una altra de les coses que ha preocupat ha estat els treballadors, el número de llocs de feina que se podrien perdre amb aquesta integració, també el número d'oficines, una cosa que en el seu moment ja va quedar explicat i si no ara recordarem, és a dir, que la nostra continuarà sense nostra a totes les Illes Balears i també a Canàries, on pot créixer, és a dir, que no hi haurà oficines d'aquestes caixes que vendran aquí, per tant, amb els seus treballadors. Però, clar, hi haurà algunes prejubilacions, seran totes pactades, ningú que no se'n vulgui anar de la nostra se n'haurà d'anar? Bueno, efectivament, aquest és un dels compromisos que hem assumit el conjunt de caixes. De dins d'aquest pla de reestructuració és absolutament necessari fer un ajustament dels volúmens de les caixes, tant amb oficines com amb personal, perquè el negoci